Es podran construir superfícies comercials de Mallorca més o manco grosses en funció d'on estiguin ubicades. El PECMA preveu 5 zones. A Palma dependrà del projecte. A la zona 2 tenim les dues grans capitals de comarca. A Inca, els centres podran arribar als 30.000 metres quadrats i a Manacor, als 20.000. A la badia de Palma, al port d'Alcúdia, a Santa Ponça i Llucmajor, es podran construir comerços de fins a 5.000 metres quadrats. A 13 zones específiques de l'illa es podran expandir fins a 2.500 metres quadrats. A la resta del territori només podran arribar als 700. En un acte per analitzar el futur del sector, el PI, Afedeco i Pimeco han anunciat que presentaran al·legacions al Pla d'Equipaments Comercials que es troba en exposició pública fins al dia 5 de març. La clau? Reduir el metres per mesos per zones. Palma no és el límit i nosaltres proposem que hi hagi un límit. Quant? Manco de 20, 15, 10, 1.000 metres quadrats, entenem que sigui el que hi ha. Els estudiants que avui en dia fan entre 16 i 20.000 metres quadrats. No hi pot haver equipament més grossos d'aquests 20.000 metres quadrats. Entenem que a Inca i a Manacor me proposaran reduir-ho a menys de 5.000, segur. 30.000 metres a Inca o 20.000 a Manacor ho trobem una bestialitat. Inclús els 2.500 de Can Picafort també ho trobem molt, molt, molt heavy. El sector sospita que el projecte del Consell és tan permissiu perquè s'ha elaborat amb ulls forans. Aquest pla s'ha redactat, l'ha fet una empresa externa, ho han fet a la península i creiem que han empleat baremos que no s'adequen a la legislació nacional, que potser aquestes mesures poden ser aptes per un territori com la península, que és un territori molt més gran, però pensant que un territori finit com és Mallorca necessitem protegir més el territori. Vull dir, estem xerrant d'un número de metres quadrats molt inferior i creiem que s'ha d'adequar els equipaments comercials a la realitat de l'illa de Mallorca. Pimeco i Afedeco aposten per un model de proximitat que no veuen reflectit en el PECMA.